La 21a edició del Passebre de Sant Agnès de Malanyanes a l'Horta de la Rectoria repeteix l'èxit de l'anterior edició. Aproximadament unes 500 persones han visitat aquest espectacle que enguany, i com a novetat, ha modificat algunes localitzacions, comptant amb tres escenaris exteriors i un de central amb paradetes on menjar i passar l'estona. Aquest any hem fet una sèrie de modificacions sobre el que era la traça fins ara coneguda en els darrers anys, i és que hem canviat el realitzar-ho tot en el centre, en aquesta horta on estem, al costat de la rectoria, per fer-ho un altre cop per la perifèria, pel carrer del voltant. Hem fet tres escenaris a l'exterior i un aquí central, i a partir d'aquí, al darrere meu, ja veureu el foc i totes les parades, on poden menjar, degustar, prendre vi, xocolata, torrat, una mica de tot plegat, i fer la xerrada i estar-vos tranquil·lament tots els veïns. Quan acaba l'estiu, l'agrupació passebrista de Sant Agnès de Malanyanes ja comença a preparar aquest espectacle. Materials, llum, so, vestuari, atrezzo, i com no, els primers assajos per tal de teatralitzar les diferents escenes del Passebre vivent. Eh, normalment ho preparem després de l'estiu, tot el que són els materials, doncs, revisem i comprovem que estiguin a l'hora, so, llum i companyia, vestits, atrets o tot plegat, i aleshores doncs, també els assajos per poder parlar i fer tot el que són les teatrificar una mica, teatralitzar una mica el que són les, les diferents escenes. Bé, bueno, doncs des de fa ja un parell de mesos o així ens ho portem preparant i la veritat és que amb molta il·lusió i amb moltes ganes de veure si, si arriba ja el moment. Jo fa molts anys que hi participo, des que era ben petita, i sempre intento anar canviant de papers i anar fent una miqueta de, de tot, i la veritat és que fa molts anys i, i moltes ganes sempre. I és que es tracta d'una tradició que en moltes ocasions passa de pares a fills, perdurant en el temps. Perquè m'il·lusiona, el meu pare és de la comissió de festes, també hi participo, m'agrada molt fer-ho, i porto molts anys i això fa, o sigui, cueres, o sigui que m'agrada. Em queda aquí i és com si fos una part de mi. Gairebé unes 70 persones fan possible aquest passebre vivent tan arrelat al municipi, que mostra diferents escenes des de l'arribada de l'Àngel fins al nen Jesús en braços dels seus pares, passant per escenes com la dels romans i el rei Herodes.